El que fem des del Banc de Perruques és acompanyar les persones que degut al tractament oncològic els hi cau el cabell. Els usuaris són principalment dones, tot i que aquí també ens ha vingut algun home, i els acompanyem en aquest moment perquè és un moment que no és gens fàcil de viure. És més, moltes persones tenen molt de sentiment de culpa per al fet que es senten tan malament per la pèrdua del cabell i no per altres coses que comporta el procés. Doncs a l'octubre del 2019 va ser quan me van diagnosticar el càncer de mama i em van operar. Jo encara no sabia si havia de fer quimio o no, i quan vaig saber que havia de fer quimio va ser el moment que vaig dir, i ara què? Com ho faré? Perquè em quedaré sense cabell i on te va comprar els mocadors? I vaig estar mirant per internet, a mi em sonava molt la Fundació Oncolliga i vaig estar buscant i vaig trucar-hi. Pues a mí el cáncer me lo diagnosticaron en noviembre. Bueno, yo me encontré el bultito, ¿no? Fui al médico de cabecera, me mandaron enseguida al Trueta, allí ya me hicieron todo, biopsia, a recoger el resultado. Bueno, pues tienes cáncer, vale. Después posoperación en febrero y después de operada yo no sabía, o sea, a mí las quimios me habían dicho que no, pero una vez de operada dijeron que sí. Bueno, en principi, ara ja farà un any que va passar tot i va ser una autoexploració que em vaig fer i me vaig notar un bulto i a partir d'aquí va començar una experiència a la meva vida que no oblidaré mai. I jo estava molt espantada, recordo que vaig anar al metge, recordo que te dèiem diagnòstic, no diagnòstic, el que tens, el que no tens, però realment no sabia on agafar-me a nivell psicològic, perquè hi ha una part molt important, que és la psicològica, perquè te sents molt perdut. I la meva amiga, que ja estava passant també per aquest procés, portava 3 setmanes endavant que jo, em va parlar d'Oncolliga i òbviament vaig decidir de venir. Aleshores, el que fem és, bàsicament, escolta i donem aquest espai perquè la persona pugui anar integrant totes aquestes vivències que són difícils de pair i a partir d'aquí explorem què és el més adient per a aquella persona. Perquè moltes vegades et diuen jo vinc per una perruca o per un mocador, per alguna que em tapi. Però moltes vegades aquesta idea que té la persona no és una idea seva, sinó que és una idea de l'altre. O per no fer pena a l'altre, o perquè no sàpiguen que jo tinc la malaltia. Aleshores, intentem posar una mica d'ordre amb tot això i a partir d'aquí oferir una cosa o una altra, és a dir, la perruca, o el mocador, o el gorro. I vaig parlar amb la Sílvia, que em va atendre molt i molt bé, em va donar hora, me va dir que vingués i quan vaig venir em vaig sentir superacompanyada, em va ajudar moltíssim, jo tenia molt clar que volia portar un mocador i ella me va donar l'opció si volia també perruca, provar-me alguna, però com que ho tenia tan clar, ella de seguida ho va veure i em va ensenyar moltíssims mocadors, em va assessorar moltíssim. Les persones que tenim càncer, jo crec que a vegades ens costa fer entendre als altres com ens sentim i quina és la por que tenim. I quan vens a llocs així, no cal fer l'esforç d'explicar-ho perquè t'entenen perfectament. I llavors, és una forma de sentir-te bé. I això és el que jo vaig sentir quan vaig venir. Pues bueno, a mí me pilló en pleno confinamiento, lo de que me quedé sin cabello por la quimio, y bueno, fueron llamadas telefónicas y nos pusimos de acuerdo, me dieron hora y día porque claro, estaba cerrado, y bueno, vinimos y yo tenía claro que quería peluca, que no quería pañuelos, ni gorros, ni nada, y bueno, pues cogí esta que llevo, ¿vale? I així tinc jo aquesta llibertat per explicar-li a qui jo vulgui, i la persona se sent més còmoda amb això. Al final és un acte de llibertat.